Els escacs és un esport amb una gran majoria d'homes. Per fomentar aquest esport, que hi participin més dones, el Club d'Escacs Cornellà ha creat un nou torneig específicament per a dones. La nostra companya de TV, l'Helena Sala, hi va participar i ens explica com va anar. Hem vingut al Club d'Escacs de Cornellà de Llobregat a veure el primer torneig femení que se celebra a la comarca del Baix Llobregat. El club ha creat tota una sèrie de tornejos al llarg del mes de setembre i octubre per fomentar un esport que sempre ha estat molt masculinitzat. El que es busca amb aquest torneig és donar visibilitat, crear nous referents per a les noves generacions i, sobretot, animar a que més nenes s'apuntin en aquest esport tan beneficiós. Nosaltres hi hem vingut per conèixer més de prop a les seves jugadores. Així que anem a fer un cop d'ull. Només el 7% de les persones que juguen a escacs són dones, però hi trobem jugadores de totes les edats. En aquest torneig, les dues dones que han arribat al taulell final tenen 68 i 10 anys. Estem aquí amb la Nàdia, una nena de 10 anys que ha aconseguit arribar al primer taulell i doncs li anem a preguntar aviam com ho ha aconseguit. Nàdia, quant temps fa que vas començar a jugar a escacs? 3 anys. I com va ser? Com se't va ocórrer començar a jugar a escacs? El meu pare em va ensenyar una miqueta i jo crec que és divertit perquè estic amb els amics i jugo contra els amics. I com has aconseguit arribar fins aquí, fins al primer taulell? Ha sigut fàcil el camí? Has hagut d'entrenar molt? He entrenat molt i m'ha costat molt. Tenim aquí a la Conxita amb nosaltres, la jugadora més veterana del torneig. Conxita, quants anys fa que vas començar a jugar a escacs? No, jo vaig començar amb els 16. Amb els 16. El que passa que vaig tenir un període entre que tenia fills i que vaig estar inactiva. Però bueno, vora 40 anys fa que jugo. Tu personalment alguna vegada has rebut algun comentari masclista o has patit algun tipus de discriminació pel fet de ser dona? I tant. O sigui, només el fet de seure jo al taulell ja veig cares. A veure, jo fa molts anys que jugo i la gent també ja em coneix una mica, però cares de dir, bueno, a aquesta senyora li donarem... Però quan era joveneta igual, li donarem pel sac, li donarem de seguida, li donarem això, així. I fins i tot es burlaven del que jugava contra mi si perdia. El vicepresident del club i àrbitre del torneig explica que la iniciativa de l'acte va sorgir arrel d'un equip del club on excepcionalment s'hi van apuntar bastantes més dones que homes. Tenint en compte que cognitivament els homes i les dones som iguals, quina necessitat hi ha de crear aquest torneig femení? La idea és fer aquest torneig només per dones, per promocionar els escacs femenins i dintre d'un parell d'anys que només sigui un torneig promoció per les que comencen, perquè les altres no tinguin que jugar-ho, sinó que juguin els mixtes, els de veritat. Bueno, que aquest també és de veritat, però ja m'entens, no? Que aquest és el primer només de dones, pues que sigui que totes puguin jugar amb els homes. A poc les dones van guanyant terreny en el món dels escacs, així que si ets dona, t'agraden els escacs i vols millorar, pots venir aquí al Club d'Escacs de Cornellà, un club que impulsa el talent femení, així que ja sabeu, veniu aquí a fer la vostra jugada mestra. No sé vosaltres, però a mi ara m'han entrat ganes de jugar.